Hola, què tal estan? Benvinguts en aquest vídeo de presentació del programa d'aquest cap de setmana. I aquest cap de setmana, que ja és l'últim d'aquest mes d'agost, 29-30, ens trobem ja amb l'últim programa, o més ben dit, es trobaran amb l'últim programa de la Tria AM. Començàvem aquesta revisió ja fa, potser, portem uns 2 anys fent aquesta revisió de cançons que comencen per la lletra seguint l'ordre de l'abecedari. En havíem fet un anys enrere, però com que hi ha hagut noves composicions, he fet una revisió amb aquest títol de Tria AM. I la Tria AM s'acaba amb la lletra B, la B baixa. Podíem fer de la X, Y i Z? No donaria. Ho he estat mirant, ho he estat buscant i no donaria per completar com a mínim les 12 cançons. La lletra B sí que en dona, sempre he dit la lletra B, hauria de dir la B baixa, però bé, ja m'entenen, i dona per fer aquest programa ja de comiat. Això no vol dir que més endavant, no l'any que ve, sinó d'aquí uns quants anys, es pugui fer una altra revisió, perquè espero i desitjo que hi torni a haver-hi noves cançons, noves composicions, i des d'aquí, des dels sons a cau d'orella, amb aquesta selecció que fem de cançons que comencen per la lletra de l'abecedari, hi tinguin cabuda i els podem donar a conèixer. Bé, això és el que es tracta aquest programa, que espero que s'ho passin bé, espero que el gaudeixin i sobretot que no en fallin, sobretot que s'ho passin molt bé. Atenció amb tot el que ens està passant, atenció amb totes aquestes notícies que no són gaire bones les que ens estan arribant, però bé, desitgem que tots els nostres oients estiguin bé, sobretot segueixin totes les mesures que s'han de seguir i esperem que tot això pugui anar endavant. Deixin-me comentar l'apartat d'havaneres aquesta temporada, se n'han anat fent, algunes malauradament no s'han pogut fer, no s'han pogut tirar endavant, però bé, des d'aquí una altra vegada més, i jo he fet diverses vegades, doncs agrair als ajuntaments, a les comissions de festes, associacions de veïns o totes aquelles persones que organitzen cantades, que no els han deixat de banda, que s'han arriscat i que han fet que aquest gènere almenys el poguessin anar gaudint durant aquesta temporada molt atípica. A veure si la temporada que ve tornem a la normalitat, podem assistir a les grans cantades, podem anar a les cantades de qualsevol lloc sense haver de passar tot el que s'hagi de passar. Pot ser l'any que ve, poder no, però hi arribarem. Jo espero que hi arribem i espero que tot això torni a la normalitat. Res més. Gràcies i fins a la propera. Adéu-siau.